Томская федерация альпинизма помогла испанцам покорить алтайские ледопады. Трое жителей Каталонии решили побывать в Российской Республике после того, как познакомились с томичами на международных соревнованиях. Какие впечатления остались у иностранцев от поездки, вы узнаете из нашего следующего репортажа. Иностранный автомобиль с иностранцами в салоне быстро мчится по зимним алтайским степям в сторону села Акташ. От Томска это больше 1000 километров. Дальше, в стороне от Чуйского тракта, ближе к долине реки Чулышман, испанских гостей ждут замерзшие алтайские водопады. Al moment de parlar de Sibèria, la meva imaginació em porta a un espai immens, fred, molta neu. Les novel·les del Julio Verne i l'Strogoff, d'un tren que va de punta a punta al Transsiberiano i que tarda una setmana a anar, d'un lloc que en principi fa molt fred i d'un lloc totalment bastant misteriós, no? Això va ser un flash. Bueno, en tot cas, com va començar tot això? Això va ser que aquest any van venir uns companys russos a participar en el Rally Terradets, això que organitzem allà a Terradets, a les 12 hores d'escalada. I aquest any, dels dos que van venir, un era molt més alpinista, que es diu Ivan Temerer. I ens vam fer amics per Facebook i tot això, i bueno, el noi mirava, suposo, les meves fotos en el Facebook i va veure que hi havia moltes fotos de cascades de gel. I agafa un dia i m'envia un missatge privat de Facebook i em diu, Rafa, m'envia un link, diu, Rafa, mira això, t'animaries a venir aquí? I miro unes fotos, es veia escalant en gel i així, i dic, on és això? I em respon, Sibèria. Ostres, tu, Sibèria i cascades de gel és un binomio, vamos, que ja et posa nerviós, no? Bueno, pues res, després de 19 hores d'aeroports i d'història ja estem aquí a la porta de la Sibèria. Aquest és el primer sopar que fem. Una sopa típica russa, peix, piva, la cerveseta, piva. Ja està apagat. Sí? Ja està apagat. Bé, jo sóc una persona que fa molts anys que faig muntanya i he recorregut, per sort, des de l'Himàlaia fins a muntanyes del Canadà i he conegut molts països. I el de Sibèria era el gran desconegut. És una zona que alpinísticament no hi va la gent. No hi va la gent perquè és una zona que no té alçada. Són muntanyes molt planes, hi ha una zona realment que hi ha uns cims de 4.000 i pico metres, però no té una importància pels alpinistes que ens agrada anar a l'Himàlaia o anar als Andes a buscar alçades. Allà alçades no en trobarem, el que sí que les condicions en general són molt dures. Les instruccions que tenia era que portés un sac de dormir molt gran, que portéssim molta roba, que portéssim uns coberts i una fiambrera i una sèrie de coses. Clar, tot això feia pensar que, bueno, ja veiem en quines condicions aniríem allà, tinguent en compte que podia fer molt fred. Que és com cervesa amb mel. Informació alpinística molt poca,
molt poca. L'Ivan ens va enviar unes informacions, algunes cascades, però hi havia molt poca informació. La veritat és que és una zona que només ha anat gent del país, gent de Rússia, i a més, potser nosaltres érem els quarts o cinquers alpinistes que visitàvem aquesta zona. Jo vaig començar a mirar per internet, primer vaig començar a mirar a veure si hi havia informació sobre les cascades i realment encara va ser molt més atractiu perquè no hi ha res. No hi ha res, ho posava inclús en anglès, en francès, ho agafava en el Google Translate i ho posava en idiomes de països de l'antiga Unió Soviètica, en polac, no hi havia res. Només quan posaves en rus, quan posaves cascades de gel i Sibèria en rus, sortia una mena de blog que té l'Ivan, hi havia un reportatge d'ell en rus que donava una mica com a conèixer les cascades de gel, perquè tampoc és una activitat molt coneguda a Rússia, no és una activitat com aquí, com als Alps, que té molts adeptes, no? Que és una modalitat en si mateixa. Allò per ells és com una activitat que els agafa de pas per anar a les muntanyes d'Altai, en concret aquesta zona d'Aktash, però que com a tal, gent que es dediqui bàsicament a fer cascades de gel, em sembla que l'Ivan és un dels il·luminats que té més aquestes ganes i aquesta passió per l'escalada en gel. De fet, sempre va amb un mapa, mirant zones, a veure si veu alguna gorja, on hi hagués alguna possibilitat, i no té tampoc masses companys amb els que pugui fer aquesta activitat. I llavors vaig veure que això, a més, tenia l'atractiu de ser molt desconegut. Vull dir, no hi ha ningú que tingui informació d'això. А вон там вдалеке наша сегодняшняя цель – водопад Храповский. Quan ell em va preguntar i va dir què voleu començar a fer? Van dir la clàssica, que és quan vas a un lloc la clàssica. Diu, però què voleu? Dificultat? No, a nosaltres ens agrada longitud, algo llarg, i que sigui una cosa clàssica que el primer dia, després de tantes hores de viatges i de més, si no tens el cos encara aclimatat, doncs que puguem anar una mica còmodes, no entrem amb temes molt verticals d'entrada, que tinguin temps una mica de tastar el gel siberià, i si és llarg millor, no? Jo vam fer la via més llarga que hi ha allà, Khrapovsky, que és el nom d'un alpinista clàssic rus que va morir, que li van dedicar el seu nom a aquella cascada. Una cascada té entre 250 i 300 metres i que té trams verticalets, però que tampoc no és una cascada massa complicada, és una cascada que, per lo que estem habituats a fer, era bastant clàssica. Aquest dia vam fer dues cordades. L'Ivan va escalar amb el Javi, perquè a més Javi que domina bastant això de l'anglès i s'hi podia entendre, en canvi jo difícilment hi hagués entès, i jo vaig fer una cordada amb el Rafa i vam anar escalant, com que estàvem sols, moltes vegades l'altre, però moltes vegades en paral·lel. Reajustamos. Y se cuenta para escalar. Vamos a cerrar. Pantaloncito por encima. Perfecto. Aquí tenemos a Iván dándole caña. Y empezamos nosotros. Bueno, socis, ara comença. Primer cop de piuleta a les cascades siberianes. I el Xavi preparat per començar a escalar també. I go to climb. Vámonos, Antoñito. Nice!
Recordo molt el dia que van començar nevant, vam arribar on vam aparcar el cotxe i, ostres, quin dia, una pinta de barrufa, d'aquella típica de Vallter, saps? Que barrufa aquells dies que dius millor que no sortis del cotxe. Van dir, home, hem vingut a Sibèria, estem a la Quinta Forca, només faltaria ara que perquè està barrufant una mica no ens hi presentem allà, no? Però és que després, va canviant el dia com cada 2 hores o cada hora i mitja canviava el temps. Vam arribar a tenir un sol fantàstic, vam fer unes fotos maquíssimes, jo després mirant les fotos m'han agradat molt la llum que en trèiem o que li posava sobre el gel, perquè realment aquí no estem acostumats a cascades al sol. Si toca el sol a la cascada, millor no hi vagis. Però clar, allà, a 10 sota 0, amb el sol tocant a la cascada, és un plaer total i absolut, perquè la seguretat és màxima i la luminositat és inusual. Per sort, potser també per l'època que vam anar o aquells dies que vam estar, vam tenir molta sort, perquè les temperatures a Sibèria oscil·len entre 30 i 45 graus sota 0, normalment, i els dies aquests que vam estar allà, doncs, les temperatures no van sobreposar els 16-17 graus sota 0. Per mi va ser una sorpresa que no fes aquell fred que jo m'imaginava i que havia sentit de lo dur que era la vida a Sibèria. No? Fantastic day. Good icefall, good land, good friends, not so much. Estem al final de la primera cascada. És la primera activitat que fem després d'un dia i mig de viatges en avió, en diverses escales, una a Zúrich i una altra a Moscou. Si es vol viatjar barato, s'ha de fer moltes escales i passar moltes hores en aeroports. I ahir vam haver de fer 1.000 quilòmetres, un total de 13 hores en cotxe, amb rectes interminables fins a arribar a aquest punt de Sibèria que es diu Aktash, on estan les cascades que ens hem vingut a fer. Avui ens hem enfilat a la més clàssica, encara no sabem el nom, ara ens ho dirà aquí el company Ivan, i aquest tram d'aquí és l'últim que ens falta, són uns 250 metres de cascada, i aquest últim tram és el més fàcil i el que ja dona al final a la cascada. El segon dia, quan parlàvem amb l'Ivan, van dir, què fem avui? Diu, home, jo us proposo que anem a una cascada que hi ha uns quilòmetres més enllà de la que vam fer ahir, que és una mica més difícil, és més verticaleta, per pujar una mica el nivell, no? Estèticament potser no és tan bonica, és una mica trencada, perquè hi ha una part que has de caminar pel mig d'un bosc entre una banda i una altra, però ostres, hi ha un tram a dalt que és molt bonic i és molt vertical. I van dir, d'acord, si són les dues clàssiques, quan tu vas a un lloc, el primer que t'has de fer són les clàssiques del lloc, no? Aquest dia vam fer acordada l'Ivan, el Rafa i jo, els tres. El Toni va preferir aquell moment descansar i anar a fer fotos al poble, i nosaltres tres vam anar a fer una altra cascada que realment també va ser molt maca, més curteta, però realment maca també. Aquest cartell indica que des d'aquí fins a la frontera amb Mongòlia hi ha una distància de 165 quilòmetres. Això que estem veient aquí és una tradició de les terres d'Altai, en el qual la gent, per les seves creences, i tenint en compte que aquest lloc està considerat com un lloc amb una concentració d'energia molt elevat, doncs fan aquesta mena d'ofrena, que és un tros dels seus vestits, enganxats en aquests arbres per tal de que aquesta energia sigui transmesa en bona part per la seva vida quotidiana.
No. What you have about rope? How much meters? More than 30 meters. Okay. I climb. Maybe 15 meters. El gel té unes condicions bastant diferents a les que estem acostumats, no? Molt dur, necessites de donar diferents cops i buscar el punt més òptim per clavar el piolet, i això doncs, fa que et desgastis bastant, no? Vull dir, normalment estàs acostumat a escalar amb uns gels més assequibles, que són més fàcils de treballar, i allà doncs te'ls has de treballar sobretot pels peus. Què costa, Xavi? Aquest gel està més dur que una pedra, nen. I per aquest ferro amb un gel de pedraforca no fa aquest soroll, Un gel molt dur, molt sec, i el so que feien els piolets al clavar. És com una mica com una destral quan piques amb un tronc de fusta. És molt diferent a quan el so que estem acostumats aquí. El gel, tant aquí com als Alps, és més humit. I el so és com un por spam, per dir-ho d'alguna manera, no? Oh, be careful! Hi, Rafa! Hi! Difficulty? You satisfied? Satisfied by this? Really? Rato? Heu vist una sensació molt estranya perquè estem escalant al sol. La temperatura, segons el termòmetre, són 5 graus sota zero. Però és increïble poder estar assegurant a 5 graus sota zero, sense guants, i sense tenir sensació molt marcada de fred. Això no havia passat mai. No sé si serà pel clima tan sec d'aquí de Sibèria, però el cas és que està manipulant cordes sense guants a 5 graus sota zero és realment una experiència nova per mi. I una mica estranya també. Jo tinc un moment que per mi va ser com un moment màgic, no? Un moment màgic que va ser de quan ens trasladàvem d'un lloc a l'altre, que anàvem per les muntanyes i així. Anàvem a fora, feia bastant fred, feia un dia gris. Jo la veritat és que havia dormit molt poc, perquè a les nits no dormia massa, i els altres comentaven que jo dormia bastant dins del cotxe, no? I estava fent esforços per no dormir-me dins del cotxe, no? Per anar veient tot el que passava, aquells llocs, aquells pobles que passaven, no? I en un moment donat vam arribar a un lloc que potser em vaig despejar més que altres vegades, i estàvem passant precisament un pont i hi havia una imatge d'una nena que estava patinant, patinant sobre el gel, amb un gorro d'un color fluorescent, vermell fluorescent, i unes botes també molt fluorescents que destacaven molt amb tota la grisó del paisatge, no? I en aquell moment vaig dir, para, i em vaig baixar i vaig començar a filmar i fer fotos i tota aquesta qüestió, però la veritat és que no t'ho l'abast, no? Perquè una mica més enllà hi havia una gent que estaven traient aigua del riu, i per l'altre cantó unes vaques que passaven pel riu, i per una mica més enllà un noi que estava patinant parlant per telèfon, i tot plegat això passaven moltes coses. Aquest no és un viatge que pots fer si no vas amb una persona del país, perquè no parla anglès ningú. De fet, en Altai en concret parlen una llengua pròpia, que és l'altai, i llavors els que parlen rus són gent que ha estudiat a l'escola, gent que no ha anat a l'escola ni el parla. Per tant, si no tens una persona que et faci una mica d'intèrpret i el que faci gestions allà, ho tens bastant complicat perquè és que és inintel·ligible. Un viatge com el que hem fet, si no arriba a ser per l'Ivan, no el portem a terme. O sigui, realment tota l'activitat que hem fet i tots els desplaçaments que hem fet, o vas amb una persona, primera, del país, i segona, coneixedora del terreny, si no, no pots fer-ho. És que ha sigut en total 10 dies, però que ha sigut 10 dies en plan contrarrellotge.
ell quan em va enviar les fotos, en algunes posava Aktash i en altres posava Chulisman. Dic, ostres, això de Chulisman, estèticament, hòstia, aquelles cascades són molt xules, i li vaig preguntar, no? per mail també, escolta'm, això de Chulisman, què és? I em va dir, home, Chulisman és una mica complicat, perquè és un lloc molt més salvatge. Ja estem un altre cop. Sibèria, fred i salvatge, ostres, és que tenia totes condicionants. Doncs aquesta vall és una vall que en realitat a l'hivern hi ha molt poca gent, pràcticament hi viu una família que té allà té uns ramats i unes vaques i unes ovelles i tal, i uns cavalls i així, i que després a l'estiu hi ha una mínima activitat turística, sobretot de gent que va a pescar i també una mica es fa una mica de rafting i tal. Chulisman és una vall tancada, amb un accés realment que dius, ostres, això està molt apartat de tot arreu, i quan arribes allà dius, ostres, aquesta gent, amb la tecnologia que tenim avui en dia, que tinguin un motoret per fer electricitat, vull dir, amb el mínim, estaven vivint allà amb les mínimes condicions. A mi em recordava, un programa que vaig veure, he vist diversos reportatges d'aquesta vall de l'Himàlaia que s'ha fet bastant famosa a base de reportatges d'aquest tipus, que era el Zanskar, que és la història d'una gent que viu en uns poblets que només són accessibles quan el riu es congela. I quan vam arribar allà vaig dir, això és el Zanskar de Sibèria. Però és que quan entres, que ja no se sent ni el més mínim soroll, dius, és que això és el Shangri-La de la història del gran mite del Shangri-La, un lloc pràcticament quasi inaccessible, solitari. Això és com una mena de petanca siberiana. Cheers. Cheers. Oh, no és bàtica. There is milk, it's a joke. They might. No és bàtica, és balalaica. Yes, sportsman, no, however. Són les 7:30 del matí i estem a 10 graus sota zero. Avui comença un nou dia a la vall de Chulisman, a Sibèria, a la República de l'Altai Mountains. Yes, sir. Half meter of ice. Fishers in Siberian walking by ice in 5 Centimeters. They're crazy, but often it's possible. Mira qué estilo. Este es el gran Xavi Perejil, señores. I aquest és el gran Antón Fondevila, The Dry Man. Tu ets més de selva, Antón? Escalada en aquestes parets i el tio al·lucinava perquè em deia que tingués en compte que comptant-nos amb nosaltres segurament només 5 tornades han vingut a aquesta vall d'escalar. Clar, d'aquestes 5 tornades una som nosaltres, a sobre som estrangers.
cascada, segurament la cascada més maca que hem fet aquests dies, que és un accés per una tartera de blocs i arribes allà i veus aquell salt d'aigua absolutament glaçat, gran, amb un gruix brutal. Em vaig animar i vaig començar a escalar i va arribar un moment que vaig veure que jo era realment dret, no? Una cosa entretenida. És que si aquí et torces un turmell, tens una caigudeta i et torces el turmell i tens un problema per accedir al primer lloc on et puguin mirar una mica, no? I la veritat és que em va tallar, vull dir, de fet em vaig baixar. Ivan, no m'ho veig, jo tranquil, ja, jo sí, no? A més, ell ja l'havia fet també i em vaig baixar. Estás aquí, el culo del mundo, metiéndote un buraco, que flipas, ¿sabes? Es va baixar i va agafar les cordes, va pujar en cap de corda i llavors vam acabar la cascada, doncs nosaltres, tant en Xavi com jo, de segona cordada, disfrutant-la molt, un gaudi molt, la veritat, i a més, tal com vam arribar a peu de via, li va tocar el sol durant tot el dia, o sigui, vam estar escalant a 10 sota 0, tot el dia al sol. Diguem que no estic en aquest moment de la vida, saps? Jo ara visc en un moment Pedraforca, en un moment boí. La cara, ¿no, Xavi? Sí, tío, un toquecito. Bueno, el típic toque del llavi. Ok, muntant una Balakov. Hem que baixar-nos. Trem-nos per aquí, ara anem a buscar-lo. Per aquí. Ja l'hem casat. I aquí tenim un pedazo pont de gel. Aquesta és la font que alimenta d'aigua aquesta cascada. Quan vam baixar, diu, escolta, la senyora m'ha dit que si voleu doncs pot preparar una sauna seca, amb una caseta que hi ha també, que ja està preparada i tal. I vam dir, home, ostres, en una vall perduda, Sibèria, i no fer una sauna és un sacrilegi, no? I efectivament, quan vam baixar, se'n vam anar a fer una sauna siberiana seca, amb una caseta que ja tenia la senyora preparada ja també, i va ser també un final de dia realment apoteòsic. S'esdròvia per la sauna siberiana. Salut, vinga, va. Jo sempre he anat seguint, m'agrada la muntanya molt i m'agrada llegir-ho tot, no? I sempre he vist que la gent aquesta, els alpinistes russos, són gent molt preparada, molt forts, que afronten unes dificultats amb alta muntanya
tant amb parets de 8.000 metres com parets difícils dels Alps, obrint rutes noves, rutes atrevides. Són gent molt dura, m'imagino que pel país que tenen, per les condicions que viuen. Conèixer alpinistes d'altres països en coneixes de molts, i hem tingut la sort de compartir experiències amb gent de molts llocs. Però l'alpinista rus penso que és un alpinista molt desconegut i que els que ens agrada més tota la part aquesta d'activitats, diguéssim, del nivell i de més, hem vist que fan activitats molt potents, però realment no coneixes el seu dia a dia, no? I aquesta és realment la sorpresa que ha sigut per nosaltres. Aquesta gent, amb el material, amb la facilitat d'accés a material que tenim nosaltres i amb la facilitat de transport que en 3 hores et plantes a qualsevol lloc del Pirineu per poder fer aquesta activitat, estarien en un nivell entre l'elit segurament dels alpinistes europeus. It's good here. No, it's good aquí. En aparcar el cotxe, okay? And Xavi is the responsible. Responsibility for me. Is that at home? Ole! Durant el temps que estàvem a la caseta, just enfront teníem una cascada que en realitat és la part superior de l'entrada de la vall, vull dir, és per on vens amb el cotxe. Quan vam arribar a la nit, després de la sauna, ens ho va tornar a dir, demà què voleu fer? Perquè hem d'anar tirant cap allà, però si voleu, de camí, com que tornem a passar per la part superior de la vall, si voleu, rapelem i fem aquesta cascada. Llavors vam accedir per dalt, arribes a un salt d'aigua que està tot glaçat, hi ha uns arbres, i allà vam muntar un primer ràpel, i a mitja cascada vam muntar una reunió de cargols, i la van deixar allà muntar i vam fer un segon ràpel, vam fer 2 ràpels de 60 metres, i els 2 trams molt verticals. També és una cascada de grau 5, que realment va ser aquesta i les 2 de Xuliman tècnicament van ser les 2 cascades més interessants en quant a dificultat, perquè grau 5 ja és un grau de dificultat en el que això ja compta. Now not so easy, but some pay attention of my safety, okay? Yeehaw! ¿Qué? El rollete, ha quedado cañón. Y esta es la vista que tenemos desde aquí. Tiesito, tiesito. Toca a mi donar una mica la talla. Que et prometes per mi. I'm ready now, I'm stuck. Nice team. Nice friend. Thank you, Ivan. Spasiba. A Gavarní, en cascades millors que les de Sibèria, des del punt de vista alpinístic, això segur. I tenen més nom i et pots fer més famós fent les cascades de Gavarní, no? Alpinísticament, a nivell tècnic d'escalada en gel, doncs tenim a prop de casa nostra moltes coses que et diria que són més importants que aquestes, no?
Però el que anàvem a buscar era un conjunt, era una descoberta. L'atractiu principal d'aquest viatge o d'aquesta activitat per qualsevol persona que vulgui animar-se a anar-hi no és anar a escalar les cascades, és una excusa. Per nosaltres això de l'alpinisme són moltes coses, no? I evidentment vam viure, i vam començar a viure en un moment que aquest tipus d'aventures eren més fàcils, per dir-ho d'una forma d'aventures, vull dir, aquestes descobertes eren més fàcils de fer-les molt a prop de casa. Ara, a prop de casa, aquestes coses difícilment les pots fer, perquè ho has fet moltes vegades, perquè d'això i perquè d'això. I llavors, i a mi em va agradar molt com recuperar un esperit, no? Recuperar aquest esperit de quan tenia 18 o 20 anys. La sensació és haver conegut un gran desconegut. O sigui, hem sentit parlar molt de Sibèria, però poques persones han tingut ocasió d'entrar a Sibèria com hem entrat nosaltres al cor de Sibèria i viure uns dies allà que si no hagués sigut a través d'una persona molt coneixedora del terreny, complicat de fer un viatge com el que hem fet. Jo recordaré sobretot les imatges d'un lloc que em va sorprendre, sobretot Xulismant, i quasi més que l'escalada, la persona que vam conèixer. Jo en recordo molt. Després ja fa dies que hem tornat i en recordo molt de l'Ivan. De fet, continuem molt en contacte a través de Facebook i ens envien molts missatges i demés. Quasi diria que més que inclús que les cascades. Vull dir, les imatges de Xulismant i els dies amb l'Ivan. Special Croatia bonbon for to eat climbing ice climbing in Siberia. It's for you.